llista de recados d'avui. A veure, aniré a la pelo o vaig a la drogueria i em compro tint? No ho sé. He de comprar lleixiu, segur, que desinfecta. Cereals, pels nens, pobrets, que s'omplin el pap. Si puc, Colacao. I ous. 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 Sempre van bé els ous. Ah, i recollir les sabates per caminar còmode. Crec que finalment aniré a la drogueria i em compro tint. Anar a la pelo és molt car.